El repte de la indústria de la cultura és mantenir el seu paper com a creadora i transmissora d'una identitat col·lectiva. L'abast del sector és enorme, però podem diferenciar 3 subsectors amb un gran pes específic: la gestió cultural, les indústries culturals i les arts escèniques. Canvis en els hàbits de consum cultural o la consolidació d'Internet tenen efectes determinants sobre la nostra manera de relacionar-nos amb la cultura a l'hora de consumir-la i de comprendre-la. Aquesta sempre busca camins alternatius de finançament, amb fórmules com el patrocini, el mecenatge o l'esponsorització dels productes, esdeveniments o serveis culturals i informatius. En aquesta línia, el sector es veu recolzat pels estaments públics, que tenen entre les seves obligacions promoure la cultura en les diverses manifestacions. Alhora, també s'observa una creixent presència de participacions privades i grans hòldings culturals en paral·lel a un procés de professionalització del mercat laboral. En el sector de la cultura identifiquem alguns àmbits d'activitat amb gran rellevància. L'àmbit més important aglutina l'activitat central, que és la generadora de les idees i la creativitat. Aquesta engloba el col·lectiu d'artistes creadors i generadors de cultura, els seus continguts i la seva reproducció i difusió. També inclou els llibres, la premsa, la indústria del so i l'audiovisual i les arts presencials i escèniques. L'altre gran àmbit d'activitat és la indústria que aporta la cultura als consumidors. Aquesta comprèn la producció i comercialització de la tecnologia que fa possible la circulació dels continguts, així com les tasques amb un component més tecnològic o no directament relacionades amb els continguts. Un subsector transversal a tots els àmbits de la cultura és el de la gestió cultural, a càrrec de tota la tasca executiva i de producció. El sector presenta un mercat laboral molt ampli i variat amb oportunitats per als diversos perfils professionals. Entre els de major qualificació diferenciem les tasques de gestió, producció, distribució i venda, que sovint són llicenciats en disciplines relacionades amb l'art i la cultura, des de la filologia fins al comissariat d'exposicions, o bé de forma més transversal la direcció d'empreses, la informàtica i les telecomunicacions, on també s'hi pot accedir amb màsters o cicles formatius en gestió cultural. Per altra banda, hi ha perfils relacionats pròpiament amb la creació de continguts, aquells que tenen un component artístic o creatiu important, com la interpretació, la dansa o els audiovisuals, a més de tota la formació complementària en tallers, cursos i màsters en indústries culturals i de base creativa. Existeix un ampli ventall de possibilitats formatives, privades i públiques, relacionades amb les arts escèniques, el disseny gràfic o la gestió de projectes. També hi ha cicles formatius específics per feines d'auxiliar i de suport a projectes culturals. En un moment en què es genera i es consumeix més cultura que mai amb Internet i en un mercat global, el sector es troba en procés d'adaptació amb el repte de trobar noves fórmules de finançament. Un context apassionant per una indústria receptiva envers els professionals amb iniciativa.